Això és la Festa de la Cirera, és una escenografia que fem específicament pel fruit del poble, que és la cirera. Enguany hem escollit aquesta temàtica de japonès pel fet que era un tribut a la flor, doncs el vincle entre la flor i el fruit, que és l'arbre, no? I hem volgut escenificar una miqueta tot el que és el tema de la flor aquest any. Cada any hi ha una escenografia amb una temàtica diferent que fa que ens diferenciï molt d'altres festes de l'entorn, però sobretot l'important és el fruit, que és el que volem potenciar per donar nom al que és a la festa, que al final és la Festa de la Cirera. Aquest any, com s'ha tractat sobre el Japó, l'organització va contactar amb nosaltres que volíem fer un espai temàtic japonès i nosaltres, com practicants de l'esgrima tradicional japonesa, ens van oferir per ajudar-los i bé, som aquí. Avui hem estat per aquí, sobretot ensenyant, fent algunes tècniques i bé, estem agraïts per aquesta invitació i esperem que vagi tot bé. La Festa de la Cirera, que aquest any està en la 31a edició, és una festa que bàsicament el que celebra és la història i la relació amb l'agricultura del nostre poble. Va començar fa 31 anys a iniciativa de gent del municipi, de gent de la pagesia, que volia mostrar una mica el seu producte, el resultat de la feina en realitat de tot un any, que té una mostra que aquest any està ambientada al Japó, i també amb un seguit d'ofertes de tota la resta d'entitats del municipi, una oferta lúdica i cultural que oferim també des de l'Ajuntament. Nosaltres som del poble, jo ja he vingut 3 vegades a veure la fira, realment m'ha agradat molt. M'ha agradat moltíssim, M'ha sorprès que fos el tema del Japó. Jo em vaig aquí cada dia, vull dir que... Al migdia hem menjat cireres. Sí, és que s'ha de menjar cireres.